Sí, moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Albert Rivera, sobre el tema de la cimera econòmica, vostè diu que no sigui una foto. Bé, si no ha de ser una foto, millor que la treballem bé. Vol dir que deixem-nos un temps per organitzar-la bé, perquè si la improvisem ara, amb qui ha de ser i qui no hi ha de ser, només serà una foto. Per tant, vostè diu que hi hagin les entitats financeres. Bé, escolti'm, jo els hi faré una proposta, doncs, que hi hagi d'haver, qui hi hagi d'haver, però vostès saben perfectament una cosa, que si vostès reuneixen 50, 60, 70, 80 persones amb una trobada, si no s'ha fet una feina abans de preparació, doncs és una foto. I una feina abans i una feina després. Per tant, si vostès ho volen organitzar bé, que jo hi estic d'acord, lògicament, aleshores s'ha de fer aquesta feina prèvia i, en aquest sentit, com vostè comprendrà, convocar les entitats financeres no hi ha cap problema. Suposo que vostè, com a representant que és ja i que ha estat en els últims temps d'una part del poble de Catalunya, ja les ha anat a veure les entitats financeres. No deu esperar que ho facin els altres. Vostè ja ho deu haver fet. Per tant, ja deu ser una mica conscient de quina és la situació de les entitats financeres. Ja deu tenir les seves pròpies idees en aquest sentit, no? Jo estic segur que com que aquesta feina l'ha feta, en algun moment doncs, la compartirà també amb tots nosaltres. Segona cosa, el tema dels consells comarcals, que vostè ha fet una interpel·lació molt directa en aquest sentit, no? Miri, jo crec que vostè té una visió molt estrictament barcelonina del país. Fins a cert punt és normal perquè els seus únics representants en el Parlament venen de la circumscripció de Barcelona. I com que no té una visió segurament més sencera o més homogènia del conjunt del país, es deu pensar que això dels consells comarcals són un invent que en el seu moment va fer el senyor Jordi Pujol per divertir-se, per posar gent, per posar uns quants càrrecs, van afirmant que sí. Molt bé. Doncs aleshores jo només els demano una cosa. Vagin durant una temporada a fer un recorregut per Catalunya, entrevisten-se, que no sé si ho han fet, amb els consells comarcals de tot signe i de tot color, perquè n'hi han de tota mena, i preguntin quins serveis presten. Si vostès van al Consell Comarcal del Barcelonès, segurament arribaran a una conclusió de que no acaba de tenir una gran raó de ser. Però si se'n van al Consell Comarcal del Solsonès, aleshores potser ho veuran diferent. I si se'n van al Consell Comarcal de la Garrotxa, potser ho veuran diferent. I si se'n van al Pallars Jussà i al Pallars Sobirà, potser ho veuran diferent. I si van a veure el Consell General de l'Aran, potser ho veuran diferent. I aleshores, una vegada han afegit tot aquest recorregut, doncs en parlem. Si els consells comarcals tenen un sentit de ser o no, des del punt de vista de la prestació de serveis mancomunats. Perquè sap què passa? Que en comarques com, per exemple, el Solsonès que li he esmentat abans, que hi ha una desagregació molt gran de masies, de petits municipis, de molts petits pobles, etc etc, algú ha de recollir els residus. Algú ha de fer això. No ho pot fer cada ajuntament per ell mateix. I sap qui ho fa? El Consell Comarcal. I com això, moltes altres coses. Suposo que vostè no està en contra que algú reculli els residus en les comarques de Catalunya. I altres coses. I això són els Consells Comarcals en gran mesura. Per tant, faci un judici una mica equilibrat i una mica correcte. Jo sí que li admeto una cosa, ho he dit moltes vegades. A Catalunya no hi caben més administracions. Per tant, sota el govern de Convergència i Unió no hi haurà administracions noves que no substitueixin administracions ja existents en aquest moment. Ho tenim claríssim, perquè no hi cap més despesa pública en aquest sentit, no hi cap més burocràcia, no hi caben més papers, no hi caben més tràmits, que finalment tot això són impostos de cara al futur, que en aquest moment la gent doncs, tampoc pot assumir, si volem aixecar el país econòmicament. Jo li agraeixo tots els oferiments que vostè ha fet de col·laboració i els recullo, perquè crec que són oferiments doncs, fets amb un to per ajudar. Ja vaig dir ahir que el nostre govern vol ser ajudat. En aquest sentit, doncs, tant la llei catalana electoral, jo ja vaig dir ahir clarament en el meu discurs que nosaltres pensem encetar aquest procés al començament de la legislatura. No haurem d'esperar l'últim any, perquè l'últim any aquestes coses es compliquen, ho haurem de fer des del començament. El tema que vostè demana del pacte sobre la corrupció, doncs ja li vaig dir quan ens vam reunir en privat que jo espero les seves idees en aquest sentit. Nosaltres no hi tenim cap inconvenient en que hi hagi doncs, mesures
que tranquilitzin a la població des d'un punt de vista de la transparència i honestedat del funcionament de les administracions en general i del govern de la Generalitat en particular. I un parell de temes més per acabar. Vostè diu, si no ens convenç molt d'aquí a no sé quan, suposo que dijous, si es fa una altra votació d'aquestes, nosaltres no els hi donarem suport. Vostè, senyor Rivera, a nosaltres no ens en donaran de suport per la investidura. No ens en donaran. Ja li dic jo. I no ens en donaran, sap per què? Perquè nosaltres, això que vostè veu, aquest gran dimoni, aquest gran fantasma del nacionalisme, aquest leviatant, aquest llop que s'ho menja tot, nosaltres això, senyor Rivera, no hi renunciarem. Oi que ho entén? No hi renunciarem. I com que no hi renunciarem, vostè, com que això ho considera doncs, un gran daltabaix, una gran amenaça, i un gran dimoni, un gran, com li deia, leviatant, doncs no ens podrà donar suport. Però sap què passa? Que si vostè té unes idees i no hi renuncia, i jo ho trobo lògic i ho respecto, vostè ha d'entendre que els altres també tenim dret a fer el mateix. Vostè explicarà unes coses, nosaltres n'explicarem unes altres, però per nosaltres el que entenem pel catalanisme forma part de la nostra raó de ser i a ningú se li pot demanar que renunciï a la seva raó de ser, a les seves conviccions més profundes, equivocades o no. Vostè diu que estan equivocades. Miri, hi ha una petita diferència, que és que hi ha moltíssima gent de Catalunya a la qual ens devem que considera que deuen ser bastant encertades. Jo també li demano una mica de reflexió amb això des d'un punt també d'una certa humilitat. Perquè si resulta que hi ha 1.200.000 catalans i gairebé sempre més d'un milió de persones que voten a Convergència i Unió a les eleccions del Parlament de Catalunya, doncs deu ser que una part important d'aquest país, poc o molt, es deu sentir identificat des d'un punt de vista de projecte, des d'un punt de vista de sentiment, des d'un punt de vista d'arrels, des d'un punt de vista de tarannà, amb el que representa Convergència i Unió. I més després d'haver estat 7 anys a l'oposició. Alguna cosa hi deu haver en aquest país, algun tipus de gent hi deu haver que s'identifica amb tot això. Jo en aquest sentit li demano que no ens faci renunciar a allò que per nosaltres és en bona part la nostra raó de ser. I un parell de comentaris també en aquest sentit. Jo a vostè li sento sempre grans diatribes contra el nacionalisme, les fronteres, etc. etc. No li sento mai el mateix discurs respecte als estats. Mai. El dia que vostè es faci un discurs tan clar i tan rotund respecte a l'estat espanyol en la seva dimensió europea, aleshores ens el començarem a creure des del punt de vista d'aquesta filosofia doncs, tan madura que vostè intenta traslladar des d'aquest punt de vista de que tot això dels nacionalismes, estats, etc., tot això són fronteres i muntatges administratius. No li sentim mai això. És a dir, l'estat espanyol té raó de ser per alguna motivació, diguem-ne, divina, i resulta que Catalunya no té dret a existir des del punt de vista de la seva pròpia existència nacional. Però, esclar, tot això de Catalunya, senyor Rivera, no ens ho acabem d'inventar. No ens ho acabem d'inventar. Fa 1.000 anys que existeix aquest país. Exactament 1.000 anys. I fa 800 anys que s'utilitza una llengua que és la llengua catalana. Això no és una improvisació, no és un subproducte constitucional, no és una deriva, o no és un invent, no és un caprici, és alguna cosa més que tot això. Igual que doncs, la cultura castellana tampoc és un invent, ni és cap caprici, ni és cap deriva constitucional, i mereix tot el respecte des de molts punts de vista, etc. No? Per tant, jo li demano també en aquest sentit una mica, diguem-ne, de criteri comú respecte a què representen això que vostè en diu les coses virtuals, no? Resulta que un discurs catalanista és virtual, però un discurs que defensa l'estat espanyol en el conjunt d'Europa no és virtual. Doncs a veure si ens aclarim, perquè aleshores vol dir que vostè té una concepció radicalment diferent, però en funció de com es plantegen cada una de les coses. I finalment el tema de la llengua. Li llegiré unes declaracions que no li haurien de passar desapercebudes del director de la Real Acadèmia Espanyola de la llengua, s'entén, Real Acadèmia Espanyola, el senyor José Manuel Blecua, que afirma que el català, diu ell, ha de sobreviure davant de la potència del castellà. Però no només diu això, diu literalment que la immersió lingüística
Ja, si ho està aquí, no diguin que no, perquè estan aquí. Diu que la immersió lingüística segurament no els hi agrada el que diu el director de la Reial Acadèmia Espanyola, però diu que la immersió lingüística és un bé a preservar. La immersió lingüística en català, diu, és un bé a preservar. Bé, no deu ser dubtós del catalanisme, del nacionalisme català, etcètera, etcètera, no? I diu això. I sap per què ho diu? Doncs perquè aplica el sentit comú, que desgraciadament és el menys comú dels sentits, molt sovint, però aplica el sentit comú. I en aquest sentit comú, el que ha entès el senyor Blecua, com molta altra gent afortunadament a Catalunya també, fins i tot gent castellano parlant, és que l'única possibilitat, o de les poques possibilitats que tenen determinada gent en el nostre país d'identificar-se amb allò que és arrel pròpia del país, que és la llengua, nervi central de qualsevol cultura, també de la catalana, igual que de la castellana o de la francesa, una de les poques possibilitats que tenen realment d'identificar-se plenament amb aquesta arrel i amb aquest nervi de la cultura allà on ells viuen i on han de desenvolupar-se les vides és precisament en l'àmbit escolar i en l'àmbit de l'ensenyament. I què passa al final? Doncs miri, suposo que vostè el que el preocupa és una mica com a mi també, i amb això ho devem compartir, que és que al final de l'ensenyament obligatori, als 16 anys, els nois i noies del nostre país i de la resta de l'estat espanyol haurien de tenir uns millors coneixements lingüístics de totes les llengües. A casa nostra, del català i del castellà. I a la resta d'Espanya, del castellà. Probablement els nivells lingüístics que tenim són insuficients en tots aquests idiomes. I, evidentment, un desconeixement massa fort també de les llengües estrangeres. Aquest és el tema. Però vostè recordi, no oblidin mai això, que el sistema d'ensenyament a Catalunya permet que quan es comparen les notes de castellà que treuen els nois i noies als 16 anys a Catalunya amb les notes de castellà que es treuen a Salamanca i a Valladolid, les notes són pràcticament les mateixes. Per tant, el problema de si es coneix millor el castellà o pitjor el castellà no és d'immersió lingüística en català. Serà d'altres coses, perquè afecta a Catalunya i afecta la resta de l'estat espanyol, que no té immersió lingüística en català, com és ben evident. Jo els demano, senyor Rivera, que en aquests termes també hi pensin si el que es vol és aplicar una mica el sentit comú a les coses.